La platja de l'Eixample comença l'estiu amb un alt nivell d'afluència. Com a novetat, s'han canviat les dutxes i els vestuaris. L'equipament també posa a disposició dels usuaris una taula per celebracions d'aniversaris en grup. De dilluns a divendres normalment es visiten molts casals de diferent part de Barcelona i el cap de setmana és més de famílies. Actualment, realment, entre els dies de setmana i el cap de setmana no hi ha molta diferència de la afluència, perquè la afluència quasi podria dir que és la mateixa, de la quantitat de famílies que ens venen al cap de setmana. A causa de la gran quantitat de banyistes, els responsables de la piscina han hagut de reforçar la seguretat de les instal·lacions afegint un socorrista dissabtes i diumenges. El preu de l'entrada, d'1,55 €, i els serveis que s'hi ofereixen són els atractius que acosten les persones fins a la piscina. Aquesta afluència de totes les famílies és degut a un preu econòmic. Pensa que aquí tenen, a part de la piscina, tenen un sorral on nens poden jugar, tenim totes aquestes joguines que poden disposar tots els usuaris. La platja de l'Eixample se situa a l'interior d'illa de la Torre de les Aigües, un edifici històric de la ciutat que vestia el veïnatge de corrent d'aigua al segle XIX. L'horari de la platja de l'Eixample és de dilluns a diumenge de 10 del matí fins a les 8 de la tarda.